és el 19 d'abril de 2024 es va aprovar en Junta de Govern Local el projecte executiu de naturalització i conversió en plataforma única del carrer Marquès de Cornellà entre la carretera de Sant Boi i el camí vell de Sant Boi. Inicialment, el projecte no preveia espais d'aparcament per vehicles. Posteriorment, a petició d'alguns veïns i veïnes, es van incorporar alguns punts d'estacionament per cotxes i motos, tot i que molts altres residents s'hi oposaven. Actualment s'està finalitzant la remodelació d'aquest carrer i els veïns i veïnes ens han traslladat una sèrie de queixes al respecte que som conscients que també han traslladat als grups de govern. La remodelació que s'està portant a terme té moltes mancances. Els espais d'aparcament s'han ubicat a la zona de la vorera, fet que genera incomoditats i inseguretat. Si hi aparquen vehicles en les zones previstes, en molts dels trams, els residents no tenen espai suficient per poder sortir de casa amb confortabilitat, ja sigui amb un carro de la compra, un cotxet, una cadira de rodes. L'espai que queda a la vorera, si s'hi aparca un cotxe, és insuficient per passar-hi 2 persones. La senyalització per persones invidents o discapacitat visual és la que limita l'espai per aparcar i està tan a tocar dels vehicles que la possibilitat d'impactar amb el vehicle és molt elevada. Els espais d'estacionament són tan reduïts que amb prou feines hi cap un vehicle i en cap cas 2, tot i estar dissenyats com a tals. No hi ha una senyalització correcta i el terra és amb llambordes en comptes de ser d'asfalt. Això són algunes de les problemàtiques que directament ja es detecten. I a mesura que han anat avançant les obres, per indicacions dels propis veïns i veïnes, els treballadors han aplicat canvis, ja que era evident que el disseny inicial, en comptes d'afavorir el pas del veïnat, el dificultava. El títol del projecte parla de naturalització. L'únic que hi trobem de natura és que s'han eliminat tots els arbres, molts dels quals amb bastants anys d'antiguitat i que reemplaçaran per arbres nous. Això és naturalitzar. I només cal passejar pel carrer per veure totes aquestes mancances d'aquest projecte, un projecte d'un cost de 774.000 euros, que va ser el que va sortir a la licitació, que possiblement s'haurà de modificar i adaptar per realment ser un espai on la prioritat sigui pels vianants. No té sentit fer una obra d'aquestes característiques que en comptes d'afavorir el veïnat i els vianants els acabi perjudicant. I per això preguntem, quins han estat els criteris per modificar el projecte inicial? Quan es pensa reunir l'equip de govern amb el veïnat afectat per escoltar les seves peticions i redissenyar el projecte abans d'acabar-lo? I quin sobrecost tindrà el projecte amb les modificacions? Gràcies.